aquest any tenim 120 participants a les activitats esportives del Casal Esportiu de Nadal. Estem més o menys en els mateixos números de l'any passat i ja veieu que fem diferents esports com el bàsquet, el voleibol, el futbet, handball, raquetes, vull dir, s'ho passa molt bé aquí, i els nanos doncs venen cada dia des de les 9 a la 1 i practiquen els diferents esports i sempre funciona bé. Tenim la sort que la majoria que venen són esportistes, vull dir, són nanos que els agrada molt l'esport, ja venen preparats, i els més petits són nosaltres, que són els de primer, segon, tercer i quart, doncs els expliquem com funciona cada esport, fem una mica d'entrenament, i després fan els partits, que és el que estem veient ara aquí darrere nostre, que són els nanos petits que estan jugant. El total de monitors són 11 monitors, repartits en les diferents pistes, cada pista hi ha un monitor, i després tenim un monitor de suport, que en qualsevol moment, doncs, hi ha qualsevol incident, s'hi pugui actuar. A part, des de l'escola Pia tenim un parell de nois de pràctiques que ens venen a donar un cop de mà també aquests dies. Tenim 120 veïnades. L'any passat eren 121, aquest any són 120, vull dir que fa un parell d'anys que ens estem movent en els mateixos números i sembla que la cosa ja ha agafat un arrelament i que continua funcionant bé. Per als nens que no volen fer una activitat esportiva, fem una oferta d'una activitat educativa, d'educació en el lleure. Això no vol dir que organitzem dos casals, per als nens de P3 a P5, el casalet de Nadal, i un altre casal de Nadal per nanos de primer fins a cinquè de primària. Això és així d'ençà que vam deixar de fer el festival aquell, el Parc Infantil de Nadal, que es deia Nadal d'hivern. Ho vam transformar en unes activitats doncs, molt més contingudes i en el qual doncs, poguéssim transmetre uns valors d'educació en el lleure més importants. Enguany tenim 42 nens participant en els casals de Nadal, l'any passat van ser 29, per tant aquest any hem pujat, tot i que els dies de festa s'han escaigut la majoria en dies entre setmana, i és per això que els casals, igual que el Nadal esportiu, només funcionen durant 6 matins al llarg de totes les festes. De monitors tenim 5 monitors, 3 en el casal, en el casalet, els nens petits, i 2 en el casal que fem al local de Gamusinos. Són activitats que funcionen des de 3:15 del matí fins a 1:15, i a qual doncs, fan tallers, tenen un castell inflable, fan petites sortides, els grans aniran a patinar a la pista de gel a la plaça Major, aprofitant doncs, que està instal·lada. Activitats variades, no? Des de disfresses, explicar contes, teatre, jocs de taula, o sigui, una cosa molt barrejada per aquests dies. Tindria dues modalitats, podies apuntar-te per dies sueltos o podies apuntar-te tots els dies. Si ho feies per dies sueltos eren 9 euros per dia, si feies tots els dies eren 42 euros. Vull dir que et sortia molt més econòmic si t'apuntaves els 6 dies. La possibilitat de donar opcions als pares d'aquests dies de Nadal, doncs de poder portar els seus fills a una activitat que és formativa, que és una activitat que està lligada a l'esport, però que també està lligada a altres menes d'activitats, com us han explicat en Joan ara mateix, i jo crec que això doncs, és important, això, donar opcions, és una voluntat que tenim de continuar fent, de continuar-la mantinguent, i espero doncs, que pugui arribar a tothom. Home, la voluntat és que sigui un preu assequible a dintre dels problemes que hi ha avui en dia, però que sigui un preu que puguem assumir-ho des de les administracions i que també ho puguin assumir-ho les famílies. I és aquest difícil equilibri entre el cost que pot aportar l'administració. M'he descuidat una cosa que anava pensant i que també volia dir per cloure, que és una mica això, agrair i felicitar a la gent del Patronat Municipal d'Esports i de l'àrea de joventut de l'Ajuntament i del Consell de que hagin organitzat un any més això, i a tots els monitors doncs, agrair-los la tasca aquesta que fan, que penso que és una feina molt, molt important la que fan tots aquests monitors que venen aquí aquests dies de Nadal. Per tant, doncs, estimular-los a que continuïn també amb la voluntat aquesta de ser monitors i de col·laborar amb aquestes activitats que s'organitzen des de l'Ajuntament. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.